difficult game for us and a difficult week. We had a lot of pressure for the game. We played good, except the beginning that we were a little nervous. I think we played good in both sides of the court. We had good defense. And we had a good game in this win. We're looking forward. It's a difficult group. We have to protect our home. We have many big games here, and it was important that we also beat Olympiacos more than 12 points. Bé, ha estat un partit difícil, la veritat és que teníem molta pressió. De tota manera crec que hem jugat bé, excepte potser al començament, que estàvem una mica nerviós, ens ha costat trobar-nos al partit, però després hem fet un bon partit. I ara de cara endavant estem en un grup difícil i hem d'intentar jugar molt bé, sobretot els partits de casa, els partits de casa, i també ha estat molt important avui a poder superar el bàsquet a Veràs i guanyar la festa de l'Olympiacos. Hi, Santos, I'm from Barça TV. How important is the way that you win, not only the win, the way that you win? It's important that, from the beginning we were focused to follow the plan of the coach. We played good defense against a very talented team. We were in and we still are in a difficult situation, but we are responsible for being here. The players who play on the court, nobody else is responsible. And we have to play like today. We have to play with more heart and try to turn around this situation. And we're still, in our two big targets, and we have to go get it. Com ha estat important no només la victòria, sinó la forma com hem aconseguit la victòria. Realment avui hem jugat molt concentrats des del començament, hem tingut una defensa molt bona, molt positiva, davant d'un equip molt dur. Estem encara en una situació difícil, això sí, però nosaltres, els jugadors, som els únics responsables d'estar en aquesta situació i som els que hem de lluitar per sortir-ne i per donar la volta a aquesta situació i encara podem aconseguir els objectius que tenim per aquesta temporada. Dos objectius. Hi, Stratos from the Toys for the win. We have seen you today playing a lot of minutes, like a power forward in a forward position. Do you feel comfortable in that position? I mean, in certain situations, yes. Coach told me I was going to play in the forward position before the game. Alex he had the surgery yesterday, so I had to play more minutes. But it also helps because Olympiacos is playing with a shorter forehand, so I was able to play in this position too. And I have done this in the past, and for some minutes I can help in this position too. Enhorabona per la victòria i Stratos ha jugat avui molta estona com a aler, tirador, i t'ha sentit còmode en aquesta situació. Sí, ja des d'ahir havíem parlat de jugar així contra Olympiacos, a més per la disposició que tenien ells, els jugadors també, crec que ho podia fer, havia jugat així el passat també i m'he sentit còmode jugant així. Gràcies. Bé, ara és el torn de l'entrenador, Xavi Pasqual. Primer també, com sempre, farem la valoració del partit i després estarà a la vostra disposició. Gràcies. Bé, bona nit. Contents per la victòria, el significat de la mateixa amb l'Averaix. Sobretot començar agraint al públic, el fantàstic públic que avui ha vingut aquí al Palau i que ens ha ajudat tant i tant. La veritat és que ha hagut una atmosfera genial, una atmosfera de top 16, de partit d'alt nivell. Penso que l'equip ha respost amb la direcció del que el partit exigia, una mica nerviosos a l'inici, ens ha costat una miqueta entrar en partit, en els primers minuts ens ha costat una mica tenir la notació, però progressivament hem estat més sòlids en defensa, més sòlids en atac. Penso que hem fet 3 quarts extraordinaris, a l'últim quart hem estat una mica pitjor, hi ha hagut moltes situacions a prop de cistella que hem estat a punt d'anotar i amb contactes pilota a mà, doncs al final no hem estat capaços, però en general crec que hem fet un molt bon partit en defensa, molt bon partit en atac en general i estem contents. Bona nit, Xavi. Gràcies per la victòria. M'agradaria traslladar la mateixa pregunta que li feia a l'Stratos. No sé si més enllà de la victòria, de la Veràs, estàs molt satisfet per com ha estat la victòria, tots i cada un dels moments, per la defensa, per l'atac, i alguns moments brillants en el partit d'avui.
Sí, sens dubte, contents per la victòria i contents pel partit. La veritat és que treure l'Olympiacos de partit i posar-lo, diria que 25 punts en contra en algun moment, no sé exactament, són 25, 24, crec que 25, crec que és una diferència important i costa molt de fer. Som un equip que ens saben molt, que sempre estan dins del partit, que hi tornen, que sempre hi van, i crec que té molt de mèrit el que avui l'equip ha fet. En una temporada estranya, on hem guanyat molts i molts partits, després hem tingut pràcticament tres partits dolents, amb 3 derrotes tontes, i sembla que sigui una temporada molt, molt dolenta. A veure si seguim amb aquesta línia bona que tenim i aconseguim més victòries. Xavi, bona nit, felicitats per la victòria. És Macià, Catalunya Ràdio. Et vull preguntar pel debut de Jordi Orsi. No només pel que ha fet, sinó també pel que ha generat, ha fet la sensació que alguna cosa canviava, diguem-ne, en el joc interior especialment. No, sens dubte, amb la baixa del Shein Lawal ens havíem quedat de cop i volta directament per la Copa una mica coixos amb aquesta disposició contra equips que juguen d'una determinada manera. D'arribar al joc i crec que se'ns torna a equilibrar tot, ha fet un molt bon partit, amb molta energia, amb bona defensa, amb bon nivell de rebot, crec que ha fet un molt bon partit. Segurament no és un jugador de 12 punts cada partit, però sí que pot ser un jugador que ens doni molt d'equilibri en el nostre joc. Molt feliços per ell, molt feliços de tenir-lo aquí, la veritat que en una setmana se'ns ha adaptat molt ràpid, ens coneixia a tots, s'ha adaptat a la ciutat ràpidament, al club, a tot plegat i ha pogut jugar amb confiança i comunitat. Molt contents per ell i encoratjar-lo per seguir en aquesta línia. Sí, Xavi, bona nit. Xavi Saissó, Cadena SER. Guanyar i guanyar el bàsquet de Veraix suposa, 6 partits al final, dependre de vosaltres mateixos. Això és una dada molt important en un grup tan difícil. Poden passar moltes coses, però de moment depeneu de vosaltres mateixos. Sí, ara mateix ens hem posat en quarta posició. Crec que el partit contra Kinky serà importantíssim. És un partit clau, probablement, o un dels partits claus que ens queden. Serà la propera jornada i serà un partit amb 2 equips empatats a 4 victòries. A veure si som capaços de fer un bon encontre en una pista difícil contra jugadors de molt talent. Però ara, prèviament, tenim el diumenge que centrarem-nos al partit a Saragossa, que serà també un partit molt complicat contra un equip que encara està millor i que està jugant bé. Per tant, tenim dos propers encontres importants i difícils. Hola, Xavi. És com a bàsquet del dia de Roda per la victòria. Portarà tranquil·litat, creus, la victòria d'avui després dels darrers dies? Bueno, nosaltres tenim l'objectiu de classificar-nos per tots 16. Aquesta victòria ens reafirma que quan fem bé les coses, que les podem fer bé, i que tenim camí per fer-les bé. El que va passar en el passat ha passat ja. Jo vaig assumir la responsabilitat sense ironia, crec que alguns ho han interpretat amb ironia. Un dia vaig sentir que el 15% de la població del món, aproximadament el 15%, no té ironia. Crec que aquí tothom té ironia, no entén d'ironia i aquí tothom té ironia. No va ser irònic, vaig assumir tota la responsabilitat, única i exclusivament, perquè la sento així i això és el que vaig fer, no vaig fer una altra cosa. Però que ja és passat, i ha de pensar en el futur, i el futur ens porta a intentar-nos classificar pel top 8, que és un objectiu immediat i potser l'objectiu més important que hi ha, així com intentar lluitar per posar-nos primers a la Lliga regular de la CB. Sí, Xavi, nostre tercer equipo. Primer de tot, volia fer 2 preguntes. Primer de tot, fa una setmana a Corunya, després de l'eliminació, et vaig preguntar si els jugadors serien capaços en una setmana, que tenien poquíssim temps per aixecar-se, i realment com ho han fet, i si creus que a més aquesta derrota és important pel fet d'aquest caràcter que pot suposar aquest cop de la taula i poder passar de grup en aquesta hora tan complicada. I la segona pregunta, què li passa? Deixa'm contestar per la primera. La primera ens hem preparat molt bé pel partit, hem tingut una setmana per preparar-ho i l'he sentat. Nosaltres a vegades tenim molt poc temps, com per exemple quan vam anar allà, nosaltres vam anar directament de Madrid a Atenes i no vam poder entrenar cap dia en aquell partit. Hem de guanyar a Madrid, però no vam poder preparar-nos pràcticament gens pel partit. L'hem pogut preparar molt bé, hem pogut entrenar molt bé
i tot l'equip ha tret aquest pas endavant, aquest caràcter. També els aspectes que ens aportava Xilnagual, el Jou i Dorsi, ens els ha cobert en bona mesura i ens hem tornat a equilibrar en el que som. Per tant, contents si no tens equilibri costa molt que totes les coses vagin al seu lloc i en aquest sentit ho hem aconseguit. I la segona? Sí, la segona era, et volia preguntar així tal qual, què li passa a Tomic? Vull dir, Tomic mai ha estat un jugador que tingut un caràcter super, bueno, ja sabem com és Tomic, el coneixem de fa molts anys, però no és per si falla o fica més tir, sinó són sensacions, per exemple, ja tinc jo, per això t'ho pregunto, de que surt a pista potser no està com abans, no té com inseguretat o no sé. Hi ha jugadors que passen per millors i per pitjors moments, és evident que no està al seu nivell màxim, però també és evident que està fent un esforç per aconseguir-ho i per tant avui ha estat molt important al final del segon quart, amb l'assistència a Satoransky, l'última pilota el teníem a Nassi interior, Juan Carlos ha pogut jugar contra el Hunter 1 contra 1, és un jugador que ens dona moltes coses, ha donat també una assistència després de rebot d'atac amb triple, sense estar del tot bé, ha jugat un poste baix fantàstic. Crec que entre tots plegats, sobretot nosaltres, els entrenadors, ens hem de quedar més amb les coses bones que no amb les dolentes i construir a partir de les bones. No és cap crítica. No, en absolut, ho entenc perfectament, no, sí. Però nosaltres l'hem d'ajudar des de les coses bones, intentar que les coses bones les senti com a tal i a partir d'aquí aquestes bones cada vegada fer-ne més i arribar un altre cop al seu nivell màxim. Fem les dues últimes, si us plau. Sí, Xavi, jo volia saber si en el cas d'Àlex Abrines preveieu una baixa llarga o més curta, si es pot ampliar, perquè a vegades els temes de peticidi són llargs, tenim algun cas que s'ha produït, com està la situació? La primera valoració que tenim nosaltres és mínim 2 setmanes. A partir d'aquí veurem com evoluciona tot. Com tu dius, depèn una mica com en l'operació que té, el xaval està a casa, crec que en una setmana li tenen que treure els punts o així, no sé exactament com funciona, i mínim 15 dies. Ernest, Maurice? Sí, Xavi, et volia preguntar, no sé si tu has preguntat, ja disculpa, estava en directe, per l'Àlex Abrines, sabem... Tu has preguntat ja, Sí, acabo de respondre, però si no ha entrat, t'ho torno... No, perfecte, ja està. Sí? Vale, gràcies. Gràcies, bona nit.